Tornem a reiniciar la caminata solidària, ara, lògicament, amb unes circumstàncies diferents, a part del canvi de data també, el que hem fet és aprofitar la primera obertura del Camí del Mar pels peatons i les bicicletes per poder celebrar la caminata. No en forma de, com sempre, que és una marxa on tothom anem plegats, sinó deixar tot el dia fins a la una de la tarda al Camí del Mar perquè la gent pugui passejar, pugui caminar. I l'important també d'enguany de la caminata solidària és que una part important de la recaptació anirà a donar suport a la illa de la Palma. Y estamos muy contentos porque un año más la ciudad de Viladecans ha mostrado su espíritu solidario para ayudar a aquellas personas que más lo necesitan. Hoy teníamos un poco las expectativas que no sabíamos qué iba a pasar por la pandemia, pero afortunadamente 4.500 personas están caminando hoy para esta causa solidaria. Esto significa que vamos a poder recaudar, esperamos, más de esos 18.000 euros que se van a repartir de manera equitativa. La mitad va a quedarse en la ciudad para ayudar al punt solidario de Viladecans y la otra mitad se destinará directamente a La Palma a través de Cruz Roja La Palma. Em sembla bé. Trobo que està divertida i diversa, no és el de sempre, està més animada. Em sembla bé. Trobo que està bé.